A casa hi ha 4 carnets. I dir-li, doncs, que comprenc molt bé la posició que està el senyor Núñez, que està cremat, l'han fet cremar, i només dir això. Si vostè es tornés a presentar, el votaríem a casa, i com jo, molta gent. I tot el colori, com que vostè no ho farà, tot el colori a Núñezme, votarem. Sigui, doncs, amb el senyor Gaspar, o sigui amb qui sigui. Vull dir, això ho tenim molt clar. Els altres contrincants, que ja poden anar fent associant-se i poden fer el que vulguin, anar traient ninots allí amb tot el respecte al món amb el senyor Bas, amb el Lluís Bassat, però no faran res. Tot el colori anoniisme tornarà a sortir. I si no tens el temps, tornaré a trucar. Senyor Núñez, gràcies, i gràcies per tot el que ha arribat a fer, per fer el Barça tan gran com ha fet. I fins ara, perquè, doncs, ja li dic, qui s'acosti amb vostè guanyarà les pròximes eleccions, però de carrer, Acabo de oír de que mañana irá el señor Núñez, presidente del Barça, aquí a la entrevista con el señor Pito Abril. No me extraña nada, debe ser el último homenaje que le hace al jefe. Vaya con el señor Pito Abril. Adéu. Aquí recollim totes les opinions i cadascú que pensi, evidentment, el que vulgui. President, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Escolti, el trobo bastant relaxant, no? Fins i tot diria que alliberat, no? Sí, bastant alliberat i bastant relaxat. Tot i que alguns encara no descarten un cop d'efecte que no hi hagi eleccions, o bé que vostè s'arribi a presentar a les eleccions. Bé, tothom té dret a pensar el que cregui oportú, no? No crec que sigui possible, no? Ahir el mateix Ángel María Villar, el president de la Federació Espanyola de Futbol, que vostè el coneix molt bé, va dir que si es presentés tornaria a guanyar les eleccions. Vostè també ho creu? Sí, però és curiós que aquestes opinions de gent important dintre el futbol no és ben bé l'opinió que queda reflectida dintre els medis de comunicació, no? I per tant és molt difícil saber quina és la veritat, no? Vostè aquests dies, des de que, en fi, es va començar a comentar que segurament plegava, que marxava, durant tots aquests dies, quantes mostres de suport ha rebut i quantes persones li han demanat que no marxi? Bueno, jo crec que hi ha gent que encara és veritat que no s'ho creu, que jo no em presentaré i que convocaré eleccions, quan això és un fet real i crec que això ja és irreversible amb aquest fet, no? En aquest moment hi ha gent que estima molt el Barça, que coneix el Barça de fa molts anys, que valora el que ha passat, i realment aquesta opinió jo diria que és la més vàlida, no? Jo vindria a opinar una mica el que ha passat sempre quan han hagut eleccions, no? S'han produït eleccions, em van elegir en totes les eleccions que s'han produït i en canvi no quedava reflectat al cap d'uns mesos, no? Per exemple, jo recordo les últimes que van guanyar per 85-15, no? I al cap de 3 mesos un grup el famós Elefant Blau va presentar unes eleccions d'un vot de censura, no? Entrarem, si em permet, entrarem en aquest tema. A veure, abans de passar a altres coses, jo li preguntava si ha rebut moltes mostres de suport per part de persones anònimes, per part de penyes. Fins i tot és possible que hagi rebut alguna mostra de suport d'alguna personalitat que vostè no s'esperava i que s'hagi sorprès? Dient-li no marxi? Bé, jo no estic aquí per parlar de la gent que m'ha enviat el suport i que hi ha cartes molt maques i que és el que realment m'ha servit durant aquests 22 anys, no? Vull dir, quan parles amb gent, amb penyista, amb gent realment que estima el Barça de veritat, que l'únic que pensa és en el club i vol el millor pel club, realment te dones compte del que pensa la gent, no? Però bé, el teu entorn no és el mateix, no? És molt més complicat. I per tant, les coses bones que té ser president amb gent que t'estima, doncs no és el mateix que hi ha moments que no són fàcils de dirigir el club, no? Com li deia, a mi m'agradaria fer un repàs de tot. En aquestes gairebé 2 hores, acabarem a les 10,
gairebé 2 hores de conversa, el balanç d'aquests 22 anys a la presidència, també les relacions que vostè ha tingut amb el govern de la Generalitat i també amb els grups empresarials, o amb alguns grups empresarials que controlen els mitjans de comunicació, aquests 138 títols, em sembla que són 138, si es guanya el bàsquet 139, que ha guanyat el Barça durant la seva etapa. Un capítol d'aquesta entrevista estarà dedicat, evidentment, a la part més esportiva o la més futbolera. Sortiran noms propis com Van Gaal, com Cruyff, com Rivaldo, com Figo, com Serra Ferrer. I també comentarem la bomba del dia. Els grans clubs de bàsquet d'Europa, entre ells el Barça, han trencat amb la FIBA. I, evidentment, també m'agradarà escoltar la seva opinió sobre el futur del Barça, amb noms propis, com els que ja han anunciat la seva precandidatura. Però anem, si li sembla, amb el més immediat. Vostè ve del Camp Nou, ha estat aquesta tarda al Camp Nou, ha estat al costat d'Iñaki Urdangarín en la conferència de premsa en la qual ha anunciat la seva retirada del Barça, tal com va avançar divendres com ràdio. Això és el que deia fa molt poca estona el jugador d'handbol i duc de Palma, Iñaki Urdangarín. Yo tengo que agradecer de todo corazón a las personas que están acompañándome aquí conmigo porque en su momento se pusieron en contacto conmigo para poner en marcha un ambicioso proyecto como es el que estamos viviendo con la sección de balonmano, liderado por el señor Núñez, alma de este proyecto, valedor incansable de la sección de balonmano y un auténtico conocedor de este deporte y supporter máximo durante todos los años de mi carrera, y así lo ha demostrado. Ha estat un adéu emotiu, no? Sí, és un projecte molt important. No? L'Iñaki va firmar o va signar quan tenia 19 anys, era juvenil. Vam apostar per un jugador de futur. La seva vida ha canviat, no solament com a jugador, sinó el seu entorn. Vull dir, no ha sigut fàcil els 2 últims anys com a jugador. Ha aconseguit els èxits més importants que ha tingut el Barcelona amb aquesta secció. I, per tant, més que una despedida, ha sigut per part d'ell un adéu, no? Ell encara tenia contracte per un any, ha sigut un gran jugador, però crec que el més important és que l'Iñaki ha portat alguna cosa especial amb el Barcelona, no? Jo li deia a l'Infanta que quan ella estava al Palau era més que una aficionada, no? He donat les gràcies pel seu suport que sempre s'ha donat, i sobretot a Su Majestat dels Reis, que amb els grans aconteixements sempre ha estat al costat nostre, no? És la temporada dels adeus, no? Perquè avui ho ha anunciat Iñaki Urdangarín, vostè marxarà d'aquí no gaire, Van Gaal també ha anunciat el seu adeu. És la temporada que se'n va, doncs, 3 persones tan significades com Van Gaal, com vostè i com Urdangarín, no? És casual que... No, l'Iñaki tenia contracte per un any, el Van Gaal... I a vostè, si em permet, n'hi quedaven 2. I me'n quedaven 2. Bé, jo crec que cada un ha escollit el seu moment, no? L'Iñaki, jo crec que ha escollit el millor moment esportiu de la seva vida. Vull dir, és irrepetible els èxits que s'han aconseguit. Van Gaal és un home amb un gran prestigi i quan es va enterar que jo realment no seguiria amb el Barcelona, ell no va voler continuar. Ell em va demanar també, abans de que jo realment convoqués eleccions o intentés convocar eleccions, em va demanar de poder renunciar a aquest projecte, creia que no es podia treballar amb aquesta situació. Però bé, al final jo crec que cada un ha escollit el moment més idoni. Jo crec que el fet de que jo hagi avançat les eleccions, jo diria que és l'últim servei que jo faré al Barcelona, no? Ara hi entrarem. Com deia, el balanç, comencem pel balanç. Vostè arriba, president, i es troba un club en bancarrota, que de tant en tant guanya algun títol, i al cap de 22 anys doncs, deixa un club amb més de 100.000 socis, 105.000 em sembla que són, un fons social de 13.000 milions de pessetes i 138 títols, és així, no? Sí, amb una per ser breus. Amb una plantilla valorada en més de 50.000 milions, a preu de, jo diria, de liquidació, amb un patrimoni valorat que en aquest moment ja està encarregada una auditoria en què el Barça està valorat en més de 200.000 milions de pessetes, i jo diria amb un suport de 1.500 penyes que demostra una mica el gran arrelament que ha tingut el Barça no solament arreu de Catalunya, sinó arreu d'Espanya, no? O sigui, vostè creu que algú pot dir que la gestió d'aquests anys és negativa? Bé, per parlar de negativa o positiva m'agradaria més aprofundir. Jo el que m'entristeix
quan a través d'algun medi analitzen el Barça d'una manera freda, sense aprofundir, no? I és clar, és difícil, perquè a vegades que el soci o l'aficionat es pot oblidar, no? Jo mai havia pensat de ser president del Barcelona. La meva il·lusió de jove era ser jugador de futbol, no? Quan em vaig donar compte de que no podia ser un bon jugador, doncs vaig decidir dedicar-me a la feina, a treballar i a projectar-me el meu futur, no? També és cert que quan vaig veure el que era el Barça, doncs realment vaig tindre una patència i un repte de dir que el Barça ho tenia tot per ser el millor equip del món, no? I, per exemple, per fer un anàlisi, jo, quan el Barça guanya o perd, per exemple, ara quan parlaven dels entrenadors espanyols i tot això és una valoració fictícia, no? La valoració real és que jo, per exemple, un seguidor de les seccions, el Barça va estar 20 anys sense guanyar cap títol de bàsquet, per exemple, no? 20 anys. El Barça, amb els últims 7 anys d'entrar com a president, va estar 7 anys sense guanyar cap títol de handball. En els últims 20 anys el Barça va guanyar 2 lligues. En l'època Cruyff, en els últims 4 anys el Barça va guanyar una Copa del Rei. Bé, en aquell moment va ser un repte, no? I per tant em vaig presentar a les eleccions i l'únic prestigi que tenia era com un empresari que també ho havia demostrat, no? Jo vaig absorbir una empresa artesana i jo crec que en aquell moment l'empresa Núñez Barro és una de les més importants del país, no? La meva sorpresa és que jo vaig veure que el futbol estava quebrat, que hi havia molts problemes, que no hi havia transparència de quina era la situació, i per tant vaig pensar que el futbol, si el Barcelona volia canviar els seus objectius i volia ser un equip competitiu, tenia que adelantar-se a tots els equips, no? Per tant, jo em vaig presentar, li vaig dir al soci que informaria de quina era la situació del club, que no ens teníem que preocupar, que a partir d'ara, a partir d'aquell moment, el Barça començaria a créixer. I, bueno, la meva sorpresa va ser que, quan vaig demanar les comptes, ningú sabia les comptes. Cap dels que estem aquí havien tingut una informació directa de quina era la situació del Barcelona, ni de cap club, no? Vaig fer una auditoria que va estar un any perquè em poguessin donar les comptes, imagineu-se les dificultats que jo vaig tindre per saber quina era la situació. Però bé, no va passar res. Jo em vaig dirigir un dia a la segona assemblea i li vaig dir, mira, el Barça té 700 milions de pessetes de pressupost i en deu 700, vol dir, és una quiebra tècnica, però no ens tenim que preocupar. Tenim que presentar grans projectes i realment això ho intentarem resoldre, no? Jo crec que la primera decisió importantíssim, el Barça era un club amb 72.000 socis, 75 aproximadament, no? Per tant, tenien que presentar un projecte que potenciés el club sense que el soci tingués que fer cap sacrifici, no? Van fer una ampliació i el risc de l'ampliació també era embarcar-se en unes obres, no? I per tant tenien que fer un contracte, jo recordo bé, que van fer un contracte amb una entitat financera que era quasi, jo diria, ratllava la il·legalitat financera d'aquell contracte. Els pactes eren el següent: vostè em financia les obres de l'ampliació. El Barcelona li pagarà els interessos que tinguin de creixement una vegada aplicat a l'IPC sobre el pressupost anterior. Vol dir que si aquesta ampliació que vostè financia no donés un resultat favorable al Barcelona, vostè no cobraria interessos. I em van signar aquest contracte. El que passa que la gran sorpresa és que era un contracte en què nosaltres teníem que pagar 6 mesos perquè ells poguessin rentabilitzar la capitalització d'aquella operació. Van fer un contracte financiant a tots els socis 5 anys, perquè els socis no tinguessin que pagar res, van financiar els abonaments de 5 anys, i es van trobar amb la sorpresa que teníem els diners per pagar totes les obres i encara no havíem pagat cap factura d'obres. En la qual, en aquell moment, vaig pensar que el risc no era el soci ni l'operació que havíem plantejat per fer 30.000 nous socis, sinó és que el banc en cabrés i que en quedés bloquejat amb tots els diners dels socis financiats pel propi banc i no paguéssim les obres, no? Aquesta jo diria que va ser la primera operació en què el Barça li va donar el seu gran potencial. El primer club
amb 100.000 socis, no? I a partir d'aquí va continuar el creixement i tot això, si em permet, mantenint el club abans dels socis. Una cosa que vostè sempre ha dit, evitant convertir el Barça en una societat anònima. Vostè sempre ha estat obsessionat amb aquesta idea, no?, en mantenir la independència del club. Sí, la força del Barça, primer de tot, era mantindre la seva independència, ser el Barça la institució que representa un país, la institució que integra tota la gent que ve a treballar aquí, és el punt de mira, no? El Barça és de tots, i per tant van marcar una filosofia totalment diferent, no? La prova està que no arribàvem al centenar de penyes i en aquest moment hi ha més de 1.500, no? Per què es formen les penyes? Les penyes és un reflexe de la il·lusió que tenen una sèrie de gent envers del Barça, no? I per tant, les penyes han reflexat el gran creixement de la nostra entitat, no? Per exemple, de passar amb uns resultats esportius com teníem a guanyar 138 títols, sense comptar les lligues catalanes, doncs es comprèn fàcilment que el Barça ha sigut el primer equip, jo diria, d'Europa amb èxits esportius, no? Algú m'ha dit, és que el Madrid ha guanyat la Copa d'Europa. Bé, jo quan em vaig fer càrrec del Barcelona, el Madrid ja en portava 6 de Copes d'Europa. 6. Estàvem 6-0. El Barça, no oblidem que els primers anys van ser anys difícils, i per tant el Barça no podia ser un equip competitiu. Sí, però ara estem 2-1, Sí, però ha guanyat 4 recopes al Barcelona, que no les havia guanyat mai en la seva història, no? El Madrid ha quedat 5è aquest any, Ha sigut eliminat per l'Espanyol, El Madrid, si no hagués guanyat aquesta Copa d'Europa, no hagués participat l'any següent, no hagués participat en cap competició europea, per exemple, no? La principal, no? Per tant... No, amb això d'acord, però llavors per què es té aquesta sensació de fracàs? El Barça, i en canvi el Madrid, té aquesta sensació de que ha estat una temporada excel·lent, tal com vostè diu, doncs si no arriba a guanyar la Champions, hagués estat un desastre pel Madrid. Però ha guanyat la Champions i tot queda solucionat. En canvi aquí no. Aquí el Barça, en fi, ha quedat segon a la Lliga, s'ha arribat a semifinals de la Lliga de Campions i en canvi hi ha aquesta sensació de fracàs. Per què? Bueno, el Barça té un entorn molt complicat, molt complicat. El Barça està pagant car la seva independència, molt car, i un club sense una unitat és difícil aconseguir èxits esportius, no? Per exemple, jo poso un exemple, no? A l'últim partit, el penúltim de la Copa del Rei, de la Copa del Rei de bàsquet, va haver una campanya que el Barça això ho guanyaria fàcilment i que arrasarem contra el Madrid. Jo vaig veure aquell partit i vaig veure el Palau sense ambient, no? I el Barça va perdre per, no sé, 12 punts, 11 punts, no? No es pot guanyar si no hi ha una comunicació entre els jugadors, entre el tècnic, entre el president i entre els socis. El segon partit, que ja el Barça el van donar com a perdedor, ja hem perdut el primer partit, van guanyar per 28 punts el Real Madrid aquí, no? Va haver una comunicació. El soci en aquell moment va voler participar en la victòria, amb l'èxit, no? I de què depèn que hi hagi aquesta comunicació o comunió entre els socis, l'equip, l'entrenador i la directiva? De què depèn? Bé, bueno, si tu guanyes unes eleccions per 85-15, per exemple, no? Jo crec que no hi ha en aquest moment, cap tipus d'elecció en què hi hagi uns resultats tan clars, no? I al cap de 3 mesos et presenten un vot de censura per un grup que li diuen elefant blau, no sé com li diuen, que mai ningú ha preguntat qui financia aquest grup. Lo lògic és que amb totes les crítiques que hi ha, el primer que tindrien que demanar, qui financia? Perquè, clar, organitzar un vot de censura val molts diners. Molts diners. És com si fossin unes eleccions. I és clar, resulta que aquest element, aquest grup, que avui hi ha unes declaracions, jo diria, molt acertades d'un directiu que el qualifica de X, home, que jo vegi ara que de dalt, com del cel, hi hagi una comunicació i diguin que necessitem un consens. No té que haver eleccions. I veiem que ja aquest elefant blau està allà dins. Home, això a mi em costa creure. Costa creure, Vostè qui creu que financia l'elefant blau?
Bé, jo no sé si ha llegit el llibre del Prenafeta, vostè. Sí, l'he llegit. L'ha llegit, doncs allà ho diu molt clar, no? Allà, el Lluís Prenafeta, home que Miri. m'aprecia. Si em permet, No, si vol li diré el que diu, perquè és fàcil, no? El llibre Prenafeta diu que el gran error de Convergència és haver-se enfrontat al seu Núñez. I ho diu una persona que va ser el secretari general de la presidència. I diu que ell va col·laborar amb l'elecció del candidat per anar contra el senyor Núñez. I en aquest llibre diu que ell van financiar la candidatura del senyor Cambra. I en aquest llibre diu que és cert que Convergència no va pagar els diners. Va haver un grup d'empresaris que van aportar els diners per anar contra el senyor Núñez. Bé, si això és capaç, a la Fan Blau no cal ser massa intel·ligents per saber qui financia, perquè si no, jo si voldria una transparència, el primer que demanaria és les comptes de la Fan Blau. Nosaltres volem saber qui hi ha en aquesta institució. Estan pagant un lloguer, tenen una estructura. a vostè li agradaria que la Fan Blau fes una auditoria als seus comptes? Sí, però és que l'irrisori és fer una auditoria quan un club com el Barcelona està auditat per les dues empreses més em importants. refereixo als comptes de la Fan Blau. Home, a mi m'encantaria. M'encantaria. Seria fantàstic, perquè això és el que té que ser. Si volem transparència, el primer que tenim que demanar la transparència és un senyor o uns senyors que no li importa fer mal al Barcelona en tal d'anar contra el senyor Núñez, no? Això és gravíssim, eh? Vull dir, no li importa fer mal al Barcelona en tal de poder destruir, i a més ho diu, és que a més, amb les últimes declaracions que han sortit a la televisió, jo les he vist, diuen que no volen deixar res dels 22 anys del senyor Núñez. Si per mi el Barça està per sobre de tot, que és que l'ampliació de l'estadi la tiraran, per exemple, perquè no voldran, trauran els 30.000 socis, per exemple, tiraran el ministadi, perquè esclar, el ministadi és una obra del senyor Núñez, que tiraran el museu, fora museu, perquè esclar, aquesta és una obra del senyor Núñez. La Masia també la tiraran, també, perquè esclar, és una obra del senyor Núñez, esclar, la tenim que tirar. Els camps de futbol que hem comprat també, els deixaran aquí, clar, que els 138 títols que han guanyat durant aquests anys, què faran? També els trencaran i trencaran les copes? Clar, jo crec que esclar, quedo quan sento aquestes coses i ningú diu res, perquè esclar, imaginem-se que el senyor Núñez digués que vol arrasar contra em matarien. Vaig fer jo unes declaracions fa pocs dies a la cadena COPE, em fa l'efecte, sí. Cadena COPE, bueno, i em van dir de tot, no? Em van dir de tot, que em despedia, jo no he despedit a ningú, jo ni m'he despedit, jo he anat a fer unes declaracions... A vostè se l'ha criticat, si em permet, se l'ha criticat perquè han dit que s'ha acomiadat a la cadena COPE, una emissora d'àmbit estatal per tot Espanya, i perquè s'ha acomiadat en castellà. Per això se l'ha criticat a vostè. Home, si jo faig una entrevista amb una emissora que és per tot Espanya, per respecte a tots els penyistes del Barça, tinc que parlar en castellà, no? Jo veig que els polítics, quan han fet eleccions, han anat a Cornellà a parlar en castellà. A Cornellà, i a Badalona, Jo he anat a parlar amb una emissora per tot Espanya, no he anat a Cornellà. No ha passat res, no? I una altra cosa, no s'ha acomiadat vostè encara. I jo he fet unes declaracions, com he fet unes declaracions aquí. Tu em vas trucar un dia, em vas dir, home, m'agradaria fer unes declaracions. Vaig dir, mira, jo ara m'he compromès amb una emissora, no sóc massa amant de fer declaracions, ja ho saps, perquè m'estan esperant que jo digui alguna cosa, i per tant tinc que anar molt de cuidado el que dic, molt de cuidado. Qualsevol cosa que digui amb tots els respectes s'olviden que jo he repetit que les coses les dic amb el màxim respecte, que jo l'únic que pretenc és poder comunicar amb el soci, amb la gent que m'ha votat, i que m'ha votat durant molts anys, i per tant crec que això tindria que quedar molt clar, que el soci ha volgut que jo estigués durant 22 anys dirigint el Barcelona, per exemple, no? Em vas trucar tu i, per tant, jo sé sempre valorar aquelles persones que realment han estat ajudant al Barcelona. No que han sigut
pilotes o... No, que han sigut objectius, no? Jo les persones que realment deformen la meva imatge no m'interessen i per tant em tinc que oblidar i per tant ignorar-les totalment, no? President, farem una pausa, això és veritat, és un home de paraula, em va dir que seria el segon, em va dir que primer aniria a la COPE amb el José María García i després vindria aquí a Com Ràdio. I la segona cosa que volia dir, a veure, aquí a la COM el meu jefe es diu Joan Catà i després l'Enric Sopena. Vostè diuen que és el meu jefe però encara no m'ha pagat ni un cafè. Això que quedi clar, pels qui diuen això. Passen gairebé 2 minuts de 2:15 del vespre, farem una pausa d'uns 3 minuts, tornem de seguida. Em comentava el llibre del qui va ser secretari general de la presidència, Lluís Prenafeta. La Gemma Gallent s'ha encarregat de portar-me un paràgraf o una pàgina d'aquest llibre per les persones que no hagin tingut encara oportunitat de llegir aquest llibre, que sens dubte que és molt interessant, no? Vostè feia referència a aquest capítol. Jo recordaré 4 línies d'aquest llibre. Diu Lluís Prenafeta: quan vàrem entrar a la Generalitat l'any 80, Josep Lluís Núñez feia poc que havia guanyat les seves primeres eleccions. Havien estat, com sap fins i tot el més indocumentat d'aquest país, unes eleccions a cara de gos. El contrincant abatut, Ferran Ariño, havia estat l'opció de Convergència Democràtica. Hi va haver sang i fetge. Les relacions amb el Barça, directiva i president, se'n van ressentir. Jordi Pujol va considerar que aquella situació no portava enlloc. Em va tocar a mi, Lluís Prenafeta, refer-ne els contactes. I a poc tot va anar millorant. Diu una mica més endavant: l'any 1988 es comença a parlar de les eleccions al Barça, les que serien el 89. Diu, vaig assistir a una reunió amb dirigents de Convergència Democràtica on van decidir que no podia ser que Núñez es pensés que el Barça era propietat privada. Vaig comentar a Josep Maria Jané, que havia estat assessor de Núñez, que es mogués per trobar algú amb cara i ulls. En Jané em va comentar que ja tenia l'home. Es feia aquells dies el trofeu Godó i el senyor Sixte Cambra n'era el director. Vull deixar clar que la Generalitat com a institució no hi va tenir res a veure. Durant el període de les eleccions, la candidatura de Cambra va afectar les relacions de Núñez i del club amb Jordi Pujol i la Generalitat. Ara he de dir que com a president del Barça i com a persona tinc, diu Lluís Prenafeta, una molt bona opinió de Josep Lluís Núñez. Com dic, és una pàgina d'aquest llibre que resumeix el que vostè m'explicava fa una estona, no? Sí, jo ho he fet més simple, no? Sí. Més resumit. Més esquemàtic. Molt bé, pel que sembla, les relacions entre vostè, entre el Barça, entre el club, vostè arriba al Barça l'any 78, Jordi Pujol arriba a la Generalitat l'any 80, durant aquests 20 anys, per utilitzar un terme diríem que no han estat massa fluides, no? Bé, jo crec que entre el president del Barcelona i el president de la Generalitat i el president del Barcelona, jo crec que hi ha 2 filosofies totalment diferents, no? Antagòniques. Jo diria diferents. Vull dir, jo crec que el president de la Generalitat vol dominar el país i jo vull fer país. Són dos filosofies totalment diferents, no? Jo m'agrada aglutinar, m'agrada vendre el país. La prova està és que avui dia el Barça és el primer ambaixador de Catalunya, sens dubte. Avui dia el Barça es veu a tot arreu, d'Espanya, d'Europa, de Mèxic, de qualsevol. L'altre dia van raptar un nen i va sortir amb la samarreta del Barça, per exemple. Per tant, són 2 filosofies diferents, no? El que passa que si vostè això ho té tan clar, algú podria dir, escolti'm, per què no fa política? Per què no es presenta vostè a unes eleccions polítiques, a unes eleccions autonòmiques, per exemple? Perquè jo en aquell moment vaig creure que podia fer un gran servei al país a través del Barcelona. Jo crec que és bo que Catalunya tingui institucions fortes, no? La Caixa és una entitat forta, no? I per tant em va semblar que la gent, això del consens que tant es parla ara i que de dalt baixa una llum i una direcció, té que ser aquest, i aquest aglutinarà tothom. Ara ja no hi ha eleccions, ara res, aquí no hi ha cens, ara aquí no es té que fer eleccions, perquè aquí convé tothom unit. Sobretot amb candidats que els he fet soci jo. Sí. Hi ha candidats. És el que li anava a preguntar. Tenint això en compte, o sigui, sabent aquesta història, que suposo que és veritat, no? Tot això m'imagino que és veritat, vaja, és el que explica Lluís Prenafeta, tenint en compte tot això, com és que vostè en el senyor Sixte Cambra l'integra a la seva directiva? És un acte de generositat,
Quan jo em presento al 78, poso com a gerent un convergent, per exemple, no? Perquè si jo vull crear, o vull dirigir, o vull formar una institució independent, tinc que ser generós amb totes les persones que tinc al meu costat. Tindran que treballar totes, i per tant la política no servirà de res baix la meva direcció com a president de Barcelona. I la prova està que el Sixto Cambra, una vegada perd les eleccions, també l'integro. El senyor Casals perd les eleccions i també forma part. Jo sempre he buscat la integració a través de les eleccions. El que he fet mai és el pastel aquí de dir no hi ha eleccions i entre 5 persones i 3 d'elles fa menys de 10 anys que són socis. Pues tu seràs el president perquè ho diuen de dalt, han dit que de dalt tens que ser tu president. Em sembla que això no és el futur del Barça. I posaré un exemple. Jo he intentat donar la mà, he tornat a donar la mà, posar la cara, posar l'altra cara. Ara, Lluís Prenafeta, quan fa el llibre, fa poc que ha sortit. Sí, sí. Vull dir, jo aquest llibre, si l'hagués llegit abans, home, potser sí que no hagués sigut tan generós, no? Però hi ha fets que, per exemple, el dia que van presentar, és un fet que no té importància, té molta importància, no? El dia que van presentar el cartell del centenari, no? Per primera vegada, el Barça tindrà un original del cartell. Ara, si Déu vol, tindrem el cartell dels Segrelles, perquè hi ha un col·leccionista que té tota la col·lecció dels Segrelles, de coses que va pintar del Barça, i estem intentant arribar a un acord. Un acte en què va participar el president de la Generalitat, va presentar totes les autoritats possibles dintre l'acte més important del centenari. Jo arribo a casa, obro el telediario, la televisió, i per TV3 surt a l'acte del centenari, 40 segons, i a continuació surt unes declaracions de l'Elefant Blau insultant-me. On estem? Va donar aquells atacs quasi a prop de 2 minuts a l'acte més important del centenari. Aprofiten per posar un grup terrorista, perquè diria que és un grup terrorista que va contra el Barcelona, que no li importa anar contra el Barcelona per danyar la imatge del Barcelona, una televisió que és del nostre país, poden donar una notícia contra el Barcelona, i la importància d'aquesta notícia és atacar-me una vegada més de tantes vegades que m'han atacat. Vol dir que ni el dia que jo presento el centenari, em poden donar-me la imatge que em correspon com a president del Barcelona. Segon capítol. Nosaltres vam arribar a un acord amb el Sant Joan d'Espí. Tot el municipi, amb consens, 100% de consens, i el 100% de consens de tots els botiguers. Jo crec que un país, un govern, tot el que sigui inversions per fomentar l'esport, per fomentar la joventut... M'està parlant de la zona esportiva. Sí, sí. Té que tindre una dedicació especial. Vull dir, jo crec que tots els equips importants, digui el Barça, digui el Joventut, digui equips que fomenten l'esport de veritat i que són líders i que tenen els principals jugadors, si un país vol fer alguna cosa per l'esport, té que tindre una dedicació especial. També és cert, i no vull entrar en política, per això no vull entrar, que el seu pressupost no arribi a ajudar els clubs. També ho accepto. Ara, quan el Barcelona presenta un projecte propi, en què no demana diners a la Generalitat, que no demana diners a Madrid, que no demana diners a la UEFA, i presenta un projecte per fer una zona esportiva, per promocionar l'esport català, això que tant demanem, el planter, els nois joves. Resulta que el Barça presenta un projecte per fer aquesta gran zona esportiva. Naturalment que el Barcelona no té diners. El Barcelona té que treure diners de les pedres, de sota les pedres, i per tant l'únic que fa és una operació immobiliària en què financi la zona esportiva. Vostè em requalifica aquests terrenys
Jo construeixo la zona esportiva i jo ofereixo a la ciutat, el Barça és propietari d'una zona esportiva. Quan s'havia aprovat per tothom, va ser impugnat per la Generalitat. Segon cas paral·lel, l'Espanyol, en què jo tinc que felicitar tots els dirigents de l'Espanyol perquè van aconseguir una llicència en 2 anys. Van aconseguir recalificar els terrenys en 2 anys. Es reconverteix en societat anònima. Vol dir que ja no és un club privat en què no pot revertir res a la societat. És una societat anònima, com pot ser qualsevol societat anònima, on realment els seus accionistes un dia es poden vendre aquestes accions i poden guanyar els diners que vulguin. Aconsegueixen recalificar els terrenys de l'Espanyol, li donen 100.000 metres per fer vivendes i la plusvalia se reverteix a les deutes que tenien els directius. Punt número 2. Vol dir, jo no puc fer una zona esportiva, i poso un exemple, a l'Espanyol se li deixa fer recalificar els terrenys sense portar a terme el projecte que volia el Barcelona. Perquè el Barcelona, no oblidem, que la plusvalia revertia totalment el projecte del Barcelona. Punt número 2. Presentem el projecte 2000. Ningú pot discutir que el barri de les Corts, i tornem a caure en un error, la meva dona és nascuda al barri de les Corts. Per tant, ningú podrà dir que jo al barri de les Corts no l'estimo. Vaig conèixer la meva dona. És filla del barri de les Corts. El barri de les Corts és un dels barris més deficitaris en aquests moments. Passi per la nit per Pla Diagonal. Diagonal. No es pot circular, és una zona... El projecte del Barcelona, que té tot l'espai possible, perquè el Corte Inglés és diagonal, la illa és diagonal, és una avinguda de trànsit. El Barcelona té tot el seu entorn, tot el seu entorn. Té la maternitat, té la zona universitària, i el que volem és un projecte com hem fet amb el museu. Avui en dia el museu és el museu més visitat de Catalunya. En què dic, quan diuen que arrasaran tot el que ha fet el senyor Núñez, no sé com s'ho faran, però bueno. Per tant, què és el que pretenem nosaltres? Un club que té vida pròpia, que és una societat privada, que representa el sentiment de tot el país, que té que ser potent, que no és societat anònima, que no porta publicitat a les samarretes, que és l'únic club que mantén 4 equips competitius a Europa. I resulta que comencen a fer manifestacions organitzades contra el projecte del Barcelona. Però resulta que el representant de Convergència, senyor Molins, dintre el seu projecte, fa públic, no són paraules, és com el llibre del Prenafeta, del senyor Prenafeta, diu que si ell surt no apoyarà el projecte del Barcelona. I dona la casualitat que per primera vegada el barri de les Corts, que era convergent sempre, es converteix en la direcció socialista. A veure, vostè, que diuen que són del Barça, que volen que el Barça creixi, que volen que fomenti l'esport, que volen que sigui competitiu, que volen que els socis paguin el mínim com estan pagant, que no paguen les Copes d'Europa, que el Barça té imaginació per portar endavant tots els seus projectes, vostè no em deixa fer un projecte per donar vida a l'entorn? Doncs no s'ha donat vida a l'entorn i el projecte del Barcelona no s'ha portat a terme. Era un projecte molt fàcil. Ha hagut crítiques que si el Barcelona es vol vendre, el Barcelona no es vendrà res. Que si el Barcelona es vol hipotecar, el Barcelona no s'hipotecarà. I vostè com pagarà els 30.000 milions de pessetes que val en aquest moment aquest projecte que vostè presenta? Molt fàcil, facilíssim. Nosaltres el primer que tenim que fer és ordenar els terrenys del Barcelona. Els terrenys del Barcelona estan sense ordenar. I el primer que tenim que fer és donar-li un potencial als terrenys del Barcelona. Què passa? Que si nosaltres ordenem els terrenys del Barcelona i donem vida a la zona, ordenem la zona universitària, no pot mesclar-se l'ambient que hi ha actualment, zona universitària, una cosa que realment puja a la joventut,
amb la situació actual. Per tant, hi ha una institució privada que sense que ningú l'ajudi, sense ningú, ordena els seus terrenys, inverteix 30.000 milions de pessetes en aquest projecte. Sí, però esclar, vostè qui vol vendre, vostè el que vol fer és una societat anònima, vostè qui ja... No, home, no. Si jo només tinc que ordenar els terrenys. Si jo ordeno els terrenys del Barcelona, externs valen 14.000 milions de pessetes. Primera operació. Jo només tinc que fer una concessió a 50 anys. Segona operació. Concessió a 50 anys. Vostè, empresa que li dona aquesta concessió, vostè inverteix els 30.000 milions de pessetes i el negoci d'explotació d'aquest negoci és per vostè. Jo no ho vull. El Barcelona no pot assumir cap risc de gestió. Vostè em paga el cànon, em té que pagar 800 milions de pessetes a l'any de cànon i d'aquí 50 anys els 30.000 milions passen a propietat del Barcelona. Fixeu-vos bé una operació d'una institució com el Barça amb un projecte d'imaginació, resulta que tinc tota l'oposició. Però com pot ser? Vull dir, la ciutat de Barcelona, Catalunya, té que ser un país agressiu, amb grans projectes, amb gran visió. Vostès s'imaginen que jo m'hagués presentat a les eleccions del Barcelona i hagués dit, senyors, si vostès em voten, el Barça a partir d'ara anirà a Madrid a demanar diners perquè d'aquesta manera podrem fitxar els millors jugadors. Què hagués passat? Jo no he demanat mai diners a Madrid. Mai. Ni a cap institució. El Barça s'ha autofinanciat per si sol. Ha tingut idees, ha presentat projectes i al final avui en dia el Barça en aquests moments és el millor equip del món. I el que vulgui discutir el Barça, que no és l'equip, tenim que aprofundir, tenim que analitzar, tenim que discutir el que ha passat durant aquests 22 anys. Però no dir que el Barça resulta que, bueno, l'Espanyol ha guanyat una Copa del Rei, imaginem-se, un fracàs del Barcelona. L'Espanyol ha guanyat després de 60 anys. El Madrid fa 3 anys que no ha guanyat la Copa del Rei, la Lliga, per exemple. Abans el Madrid ho guanyava tot. El Barça ha guanyat més títols que el Madrid en els últims 22 anys. Aquesta és la valoració. Per exemple, un altre cas. Hi ha l'oposició que diu que el Barça tenen que fitxar 6 jugadors. No entenc res. Perquè si hem demanat la dimissió de l'entrenador, perquè teníem el millor equip, com és que volem ara que fitxant 6 jugadors nous? Aquesta és la meva pregunta. I si resulta que es fitxen 6 jugadors, jo tinc que dir que el senyor Van Gaal era un gènit. Perquè sense haver fitxat 6 jugadors, ha guanyat 2 lligues, ha sigut semifinalista de la Copa d'Europa, semifinalista de la Copa del Rei. Cuidado, que la Copa del Rei s'han eliminat perquè nosaltres no estem disposats a jugar amb 10 jugadors. President, en el capítol esportiu, en el capítol futbolero, hi entrarem d'aquí una estona. Em quedo amb tot això que m'ha dit vostè. Bueno, encara en falta, encara n'hi ha més. Encara n'hi ha més. Home, hi ha Can Rigal. Sí. Can Rigal és una zona verda, rodejat de barraques, droga, allà no pot circular ningú, hi ha la casa més representativa, una de les cases més antigues d'Hospitalet, i el Barcelona compra aquesta zona verda. Compra aquesta zona verda. El Barcelona creu en els projectes, i com allò tot està abandonat, està tot abandonat, creiem que el dia que nosaltres anunciem que hem comprat aquesta finca, em donaran una medalla. Perquè és una institució que és capaç de comprar Can Rigal, que està ple de barraques, que no es pot transitar, que la gent no pot viure. El Barcelona compra aquests terrenys i els transforma en 3 camps de futbol per dedicar-los a la formació de la joventut. Doncs tornem al mateix. Tots els projectes del senyor Núñez tenim que intentar que no es portin a terme. El Barcelona ha crescut perquè no hem tingut que treure permisos, però si no, no haguéssim pogut créixer, no? És casual que la senyora Borràs, no sé si senyora o senyoreta, no ho sé, el seu pare és membre de l'Elefant Blau, és un que va participar amb l'Ariño en les primeres eleccions del Barcelona, és la cap de gabinet de Convergència, es presenta a les eleccions a Hospitalet amb la bandera de que
si ella surt, expropiarà els terrenys del Barça. Però resulta que aquí només hi ha uns projectes que van tots contra el Barça. El Barça l'únic que pretén era fer 3 camps de futbol. És cert que els fèiem una zona verda, però també és cert que transformàvem una zona degradada, una zona on hi havia barraques, una zona on hi havia un desnivell de terreny de quasi 19 metres. Vull dir, solament nivellar el terreny val més de 500 milions de pessetes. I al final jo proposava a l'Ajuntament que el dia que volgués expropiar-me, jo acceptava l'expropiació, sempre, naturalment, amb un arbitratge en què fixés el valor de l'expropiació. Vol dir, el terreny que estava abans, el mantinc tal com està ara, el transformo, faig 3 camps de futbol i accepto l'expropiació. Vull dir, no discutiré l'expropiació, l'únic que vostè em pagarà el que val el valor de l'expropiació. El que hagués tingut que pagar amb l'antic propietari. Quina diferència hi ha? Que el Barcelona està fomentant una obra social. El Barcelona està construint 3 camps de futbol. El Barcelona remodela la masia, una de les masies més antigues d'Hospitalet que s'està caient. I resulta que tota l'oposició possible. I hi ha uns senyors que instal·len una carpa en una zona verda on la joventut va passar la nit allà de copes, poden instal·lar la campa, vol dir, el que el Barcelona no va poder construir 3 camps de futbol, hi ha un senyor que posa un negoci i encara el té, darrere de l'hotel Joan Carles, i ningú diu res. Manifestacions contra el senyor Núñez perquè vol construir 3 camps en un lloc que està ple de barraques, que hi ha droga. El senyor Núñez el que no pot fer és ordenar la zona. Al senyor Núñez no li deixarem construir els camps de futbol, perquè l'èxit del senyor Núñez no li deixarem. No pot el senyor Núñez guanyar una altra vegada unes altres eleccions. I si li deixem fer els camps de futbol, si li deixem construir Sant Joan d'Espí, si li deixem construir el projecte 2000, un dia es presentarà com a president de la Generalitat. No pot ser, tenim que destruir la imatge del senyor Núñez. I aquesta és la veritat. No, en tots els aspectes, vull dir. En tots els aspectes, el Barça no és meu. El Barça és del país. El Barça no demana res a ningú. El Barça el que vol és ser el primer equip del món, però que mantingui la seva sensibilitat, la seva independència. El Barça vol ser un equip integrador. Bé, vostè mira tot l'entorn, tots els grups mediàtics, alguns grups mediàtics, millor dit, que tenen interessos. No li va bé al president del Barcelona perquè ja al seu dia va endurir les negociacions amb els canals de televisió. No és vàlid aquesta persona. El Barça en aquest moment ha signat un conveni pels propers 5 anys per explotar la televisió del Barça per 72.000 milions de pessetes, que aquest senyor no interessa, arruïnarà els empresaris, tenim que anar contra ell, el tenim que espoliar, que sigui aquest home, el tenim que treure com sigui. I escolti'm una cosa, amb tot això que m'explica, d'aquí un parell de minuts farem una pausa. Amb tot això que m'explica, el cos no li ha demanat mai presentar-se com a candidat a la presidència de la Generalitat? No, faltaria això. No. Jo vaig tindre una il·lusió un dia, va ser un repte, vull dir, era un home desconegut, era un empresari, això sí, la gent em coneixia com a Núñez i Navarro, sabien la solvència i la serietat, la gent va creure en aquest projecte i jo estic molt il·lusionat i molt content del que s'ha fet. Estic trist perquè crec que no, només estic a analitzar el que ha fet el Barcelona, no? Totes les institucions internacionals posen com a exemple el Barcelona, no? Vostè veurà que cada dia, el programa de la nit, per exemple, de fa 3 dies, com se diu, el de la Fuente, es diu, o com se diu, hi ha un cartell del senyor Núñez dient els dies que falten perquè s'anirà. Però això són tots, escolti, ara l'han tret perquè, clar, li fa vergonya i fa efecte que abans d'ahir el van treure, però jo veia cada dia, no? Obria i mira, ja, aquí tens la meva fotografia, com si fos el Franco aquí, doncs ja diuen quan s'anirà, no? Bé, doncs ja està. Quina és la meva decisió? Home, en un moment que jo necessito la unitat del club. Vull dir, si tots aquests projectes no hi ha unitat del club, és impossible. He posat un exemple, l'altre dia el bàsquet, que sense el suport, el jugador té que vibrar,
es té que sentir pressionat per l'aficionat. President, m'ho explica d'aquí 5 minuts? És que hem de Sí. fer una pausa i d'aquí 5 minuts tornem amb el president del Barça. Més social i també de relacions amb institucions i mitjans de comunicació. Vostè ara, president, doncs em posava uns exemples que venen a demostrar aquesta mala relació, aquesta campanya a la qual vostè s'ha referit en més d'una ocasió, aquesta campanya per part d'un grup polític determinat, Convergència Democràtica, i també per part d'uns determinats grups mediàtics. En fi, finalment sembla doncs, que han aconseguit el que pretenien, no? Ha costat 22 anys, però l'han fet fora. Per tant, han guanyat i vostè ha perdut. Sí, Jesucrist el van crucificar, també, sí. Bé, m'ha semblat que jo sense la unitat... Jo de les penyes, últimament em reunia i deia, ja no és vàlid el projecte de les penyes actual, li deia, no? No és vàlid. Les penyes no poden, en aquest moment, pensar en que tenen que anar al futbol, tenen que fer actes... Les penyes tenen que participar i defensar la imatge de Barcelona. Això ho va entendre penyes d'Andalusia, per exemple, que jo he anat 2 vegades a Andalusia, no? Les penyes tenen que defensar el projecte del Barça, i no dic del senyor Núñez, del Barça, no? I tenen que marginar aquests grups que realment estan dinamitant el Barça. Per exemple, el Barça aquest any guanyarà la Copa d'Europa fàcil. El Barça té el millor equip. Aquest entrenador no serveix per res. Tenim el millor equip, res. El Barça no juga bé. Juga bé, la gent s'està cansant. 105.000 socis, el camp sempre ple. Si volguéssim veure partits que jo no els millors partits, veure solament el partit del Manchester de l'any passat i el partit del Bayern. Parlo dels 2 equips que van jugar a la final l'any passat. Aquí a casa, bueno, és per veure'l 25 vegades, no? I el Barcelona va jugar amb 5 suplents, va jugar amb Loconovo, va jugar amb el Celades en fa l'efecte de lliure, vull dir, va jugar amb jugadors que no tenia molts suplents, però bueno, va fer un futbol d'alta qualitat, no? Sí, però perdoni, em quedo amb això que diu vostè. Les penyes, els socis també, evidentment, han de defensar el projecte del Barça. El projecte del Barça s'acaba amb la seva marxa? Vostè creu que algú pot continuar el projecte del Barça, segons vostè? Sí, jo crec que, vull dir, el que m'estic referint és que hi ha una etapa Barça anterior, hi ha uns resultats. Anterior a vostè? Hi ha uns resultats, vull dir, aquí no són justificacions, no. La història marca com es té que portar un club. El Barça veu que vindran uns problemes gravíssims, que el futbol està acabat, i s'adalanta, vull dir, jo crec que el Barça anava 10 anys per davant, i el Barça, al cap de 22 anys, el que ha volgut lluitar contra el Barça s'ha arruïnat. Poso un exemple, en bàsquet, per exemple, no? El Joventut es va tindre que vendre el Palau, per exemple, poso un exemple. No poden seguir, l'Espanyol es va tindre que vendre al camp de Sarrià. No pot seguir la competència del Barça. El Madrid s'ha gastat en relació al Barça, en aquests 22 anys, més de 25.000 milions, més que el Barça. Vol dir que si jo hagués portat la mateixa gestió del Madrid, m'hagués tingut que gastar 50.000 milions. Vol dir, si ell se n'ha gastat més que el Barça, 25, si això no té importància, doncs jo m'hagués pogut gastar 50.000 milions més, vol dir que en deuria 25 més que el Madrid, i tampoc passaria res. Aquesta ha sigut la diferència. Doncs miri, ja que vostè parla del futur, vostè diu que abans de vostè, evidentment, hi va haver una etapa, després la seva, que són aquests 22 anys, i ara comença una altra etapa. Per tant, parlem de futur, i a mi m'agradaria parlar de futur amb noms i dates. Vostè dilluns que ve, presidirà la que serà una de les seves darreres reunions de la Junta Directiva, no? Sí. I m'imagino que en aquesta reunió es fixarà la data de les eleccions. Sí, ja està fixada, perquè l'última Junta es va aprovar les eleccions, vull dir, es va aprovar la convocatòria d'eleccions. L'única cosa que vam matisar que teníem que intentar guanyar 4 o 5 dies perquè no fossin al final de juliol, i per tant les eleccions es faran el dissabte anterior al final de juliol, no? Vull dir, quedarà 8 dies
Per què? Doncs és molt fàcil, no? El Barcelona no pot convocar eleccions sense abans tancar l'exercici, per exemple. Per tant, nosaltres auditarem les comptes, ja han començat, ja tenim els auditors allà treballaran pràcticament, ho tindran tot a punt i el dia 30 li faltarà auditar a l'últim punt. El dia 30, que és de juliol, que és un diumenge, per tant... No, el 30 de juny. Ah, de juny? De juny. Molt bé. A veure, estem parlant del dissabte 22 de juliol, com a data de les eleccions. Això mateix, sí. Però vull dir, per poder escollir aquesta data, nosaltres primer tenim que presentar les comptes. Tenim que auditar. Nosaltres no podem auditar abans del 30 de juny perquè trencaríem un exercici, aquí en podríem fer tots els gols del món, no? Jo vull tancar el dia 30, que és quan acaba la temporada. I per tant, les comptes, no hi ha la més petita confusió. Auditarem el dia 30, necessito 10 dies per exposar-ho, perquè tots els compromissaris puguin consultar les comptes. El dia 10 acaba el plaç de consulta, el dia 11 farem assemblea, i per tant les eleccions es convoquen el mes de juny de forma que el dia 25 com a màxim hi hagi nou president, no? Si hi ha eleccions, perquè esclar, si la persona de dalt baixa i diu que no té que haver eleccions i que té haver un consens i que l'elefant blau té que entrar com a premi d'haver insultat el senyor Núñez, que aquest és un mèrit que ha fet i té que ser directiu del Barcelona, doncs aquesta persona dalt que domina i que tal, doncs bueno, podria haver nou president el dia 12 o dia 13, no? A veure, miri, jo de petit vaig anar als Hermanos de la Salle a premiar, però vaja, a missa no hi vaig massa, ho reconec. Per tant, quan em parla d'aquesta persona de dalt, no sé a qui es refereix. Em refereixo al consens aquest que parla, els consens, es diu, bueno, és que hi haurà un consens perquè diuen de dalt que convé que aquest consens funcioni, però de dalt hi ha algú que ho diu, no? Perquè si no, jo em pregunto, com pot haver consens si no hi ha algú que mana que es té que fer aquest consens, no? Per exemple, jo amb l'elefant blau no em sentiria mai. Millor dit, si hi ha un directiu de l'elefant blau a la pròxima junta directiva, em veuran molt poc a mi al Barcelona. Perquè a mi una persona que té 4 contenciosos, el Barcelona ha posat 4 contenciosos contra l'elefant blau. Resulta que seu allà, com si no passés res. Esclar. A veure, si em permet parlar de noms, en aquests moments, si no ho tinc mal entès, hi ha 3 precandidats, 3 persones que han anunciat que es presentaran, que són el senyor Lluís Bassat, que té el suport de Carles Tusquets. Per cert, el grup de Carles Tusquets, Força Blaugrana, avui ha anunciat que la seva dissolució per donar suport total a Lluís Bassat. A veure, em vol aclarir vostè com es pot dissoldre i després donar suport? Quan un es dissol, desapareix. Vol dir una societat, quan es dissol, ja no hi ha continuïtat. No sé, de química em van suspendre també a l'institut. Bé, ho dic perquè el que no comprenc és jo em dissol i dono el suport, no? Si jo em dissol vol dir que me'n vaig a casa. Perquè la paraula dissolució vol dir que desapareix el concepte de grup, no? Sí. I per tant ja no hi ha grup. I per tant ja no es pot donar suport, no? Diguem que hi ha un trasbàs. L'únic que poden dir donem el suport i com aquí eren 4, doncs se'n anem a casa. Això, bueno, encara ho entendria, no? És el que diuen, ja ho sap. Lluís Bassat té el suport del grup de Carles Tusquets i també de l'Elefant Blau, de Joan Laporta. L'altre precandidat, l'altra persona que ha anunciat la seva... En fi, que es presentarà és Joan Castells, de Futur Blaugrana, i també el senyor Àngel Fernández, que va ser el seu darrer rival a les eleccions. En els pròxims dies han anunciat que presentaran les seves precandidatures el senyor Gabriel Masforrol, el senyor Jaume Jaurador i també segurament... El senyor Núñez no hi surt aquí, no. De moment vostè no surt. Podria sortir o no? No, podria sortir, sí, encara podria, però no, vull dir, queda molt clar que no, però podria fer-ho, no? Sí que podria fer-ho, però no ho farà, segur, eh? Segur, sí. Molt bé. Salvo que no vagi de dalt, algú de dalt que digui, vostè té que fer això i l'imposo, i si no... Però aquest de dalt també té aquest poder sobre vostè, i em pensava que només tenia poder sobre els altres. No, la meva independència encara la domino. Molt bé. I segurament, com dic, el senyor Joan Gaspar. És a dir, que podem tenir 6 candidats. A vostè què li sembla? O què creu? Jo, com a president de Barcelona, tinc que ser respectuós en tots els candidats i, per tant, tinc molt poca cosa que dir jo. Dels noms que li he dit, n'hi ha algun pel qual vostè hi té alguna preferència? Bueno, és que en aquest moment encara no són candidats. No. Perquè, clar, aquest grup... No, però els coneix, vostè coneix. Jo pregunto, aquest grup en què el senyor Tusquets s'ha presentat a la televisió,
que ha dit que es presentaria a les eleccions, que resulta que ara diu que vol el consens, ara resulta que es retira i diu que es dissol. Jo no puc donar opinions encara fins que no jo vegi un candidat que tingui les seves signatures. Per exemple, tenen que portar 1.500 i pico, tenen que avalar, tenen que portar un aval bancari de 2.600 i pico de milions, per exemple. L'únic que no tenia que avalar era el senyor Núñez, gràcies a la gestió que ha portat durant els 22 anys. Fet històric, reconegut per totes les institucions internacionals, menys amb el nostre país, que això mai s'ha dit que era un mèrit de la bona gestió que havia portat a Barcelona. Mai s'ha dit. Al contrari, s'ha fomentat l'elefant blau per denunciar i criticar l'auditoria del Barcelona, publicant notícies falses, sense contingut i sense ser vinculants amb una auditoria, no? A veure, dels noms que li dic, Sí, però sí no- que és veritat que encara no són candidats, però vostè els coneix perfectament. Sí, però- A veure, Carles Tusquets, que no es presenta, va ser tresorer del Barça. Sí, però- Home, si algú coneix és a Joan Gaspar. Sí, però en aquest moment tinc que ser seriós com a president del Barcelona, jo. Tinc que ser seriós i quan hi hagin uns candidats, quan la gent vagi a votar, no sé si decidiré a fer l'últim servei al Barcelona, no? Quin és aquest últim servei? Home, vull dir, recomanar, no ho sé. Però és un servei, no? I escolti, aquest és un terrorista, o va amb un terrorista, puc dir-ho. No ho sé. En aquest moment jo tinc que ser respectuós amb tots els candidats. M'agrada molt el del consens, m'agrada molt... Que li agrada lo del consens? Home, vull dir, m'agrada en el sentit de donar-li una mica una nota d'humor, no? Ah. M'agrada molt repartir diners que no són meus, m'agrada molt, m'encanta. Vull dir, jo quan vaig ser president, me'n recordo que tots els directius, la primera junta, va vindre un, diu, tindrien que donar 500.000 pessetes a la Creu Roja, em sembla molt bé. L'altre, tenim que fer aquesta obra 1 milió de pessetes. Jo vaig fer números i cada junta em costava 3 milions de pessetes. 50, vull dir, bueno, això serà la ruïna del Barcelona, però si cada setmana la Comissió Econòmica em demana 3 milions, per 50 setmanes seran 150 milions. Home, a mi m'agrada fer les obres, molt, moltíssim. Vaig proposar a la Junta Directiva que jo acceptava totes les peticions que es feien a partir... S'havien fet totes. Jo posaria 3 vegades més del que realment es proposava, vull dir, però que ho faríem a escote. Vull dir, em sembla molt bé. Vostè vol donar. Jo crec que un candidat, si vol donar, el primer que té que dir, que jo dels meus ingressos donaré el 10% perquè vull ser un president generós, dels meus diners. Ara, donar dels diners dels socis, que jo tinc socis, o tenim socis que estan a l'atur, que tenen dificultats per poder pagar el carnet d'identitat. Escolti, no fem campanya publicitària barata. Escolti, vostè dongui dels seus diners. I mai millor dit, no, això de campanya publicitària? Suposo que es refereix a aquesta... No, jo he dit que volia ser respectuós i si hi ha alguna coincidència no siguem intencionats. Però a ningú no se li escapa, president, que vostè refereix a aquesta proposta que ha fet el senyor Bassat de donar el 0,7% del pressupost, em sembla que és a l'associació d'expopulistes, no? Si això a la portera a casa meva ho sap fer-ho. Ja. Donar el 0,7 del pressupost ho s'ha fet tothom. Tothom. Això val 150 milions de pessetes. Bé, em sembla molt bé. Però jo m'agradaria més que aquests 150 milions es fessin a escote dels directius. Això sí que té mèrit. Escolta, jo donar diners dels demés, jo crec que és poc seriós. Perquè, esclar, si el primer que faig és dir que donaré diners dels socis, home, no crec que sigui una forma de... Perquè, clar, l'altre diu, bueno, jo pagaré més al Figo, pagaré més diners del que pagui més. Vostè es carregarà el club. Carregarà el club. Vostè no pot portar el club d'aquesta manera. Però bé, això agrada a la gent i diu, carai, el Figo no s'anirà perquè d'aquesta manera com hi ha un president que diu que pagarà més diners dels que paga més diners. Fantàstic, això és fantàstic. Ara entrem, en els casos de Figo, Rivaldo i també... I no vull entrar, vull dir, no... No, jo vull dir, he dit abans que volia ser molt respectuós, però estic orientant el soci, jo. Estic orientant el soci, no? I li estic dient que, esclar, a mi tots aquells polítics o aquells que en una campanya diuen que jo donaré, faré això, escolti, vostè té que saber administrar primer tot. Té que administrar i té que generar recursos
i té que fer un país més ric per poder donar. Perquè si vostè dona, el que farà és quebrar el país. Vostè el primer que té que aprendre i té que garantitzar, és a ingressar i a fer un país més competitiu. Que pugui haver més indústria, que la indústria trobi solars a un preu assequible, competitiu, on puguem crear mà d'obra important, on puguem crear riquesa. Això sí, escolti, jo, a partir d'ara resultarà que el metro serà gratis per tothom. Fantàstic. I el diari, tothom gratis per tothom. Ara tothom tindrà, no segons quin diari, perquè no ho permetria, els diaris que realment estimen el Barça, no val això. Vostè ha trobat alguna proposta interessant de les que ja han plantejat alguns dels precandidats? No he entrat. Això del carnet de soci simpatitzant... El Barça ja el té, el carnet, i té la fundació. Barça, en lloc de fer carnet simpatitzant, va fer soci de la fundació. I per què va fer el soci de la fundació? Home, perquè vam creure que els pilars del Barça, l'estructura del Barça, tenia que estar basada i orientada amb el nom de tots els socis. I fixi's bé que hi ha més de 30.000 plaquetes a l'estadi que van pagar 9.000 pessetes només, una sola vegada, i tenen el seu nom allà, volent dir, gràcies a tu, el Barça és el que és. I aquella plaqueta, van fer un concurs a l'escola Massana, perquè no fos una plaqueta qualsevol, van fer una plaqueta en què, de disseny, en què tots els joves que estudien dibuix i que fan arquitectura i volen ser escultors o pintors, van col·laborar i vol dir que van fer un projecte sensible, no? Ja sé que vostè no vol entrar-hi, però ara li parlo del que m'han comentat, i li dic sincerament, moltes persones, evidentment, que em coneixen i que m'han aturat pel carrer o que em troben per aquí a la ràdio i em diuen, escolta, si es presenta Gaspar, i hem escoltat al començar el programa una trucada al contestador que deia això, no? Si es presenta Gaspar, en definitiva és la continuïtat de Núñez, per tant, votar Gaspar, si es presenta Gaspar és votar Núñez, no? Aquest és intel·ligent, Jo li pregunto també a vostè. És intel·ligent, aquest. Jo no, perquè és un vot. El que interessa són els vots dels socis, els meus serà un vot, a la meva dona un altre vot. Anirà a votar vostè per això, Sí, aniré a votar, sí. I en els pròxims dies decidirà si... No farà campanya, no preguntaré això. Si opta per algun dels candidats que es presentin. Jo primer necessito veure... Primer tinc que comprovar aquest de dalt que baixa, que diu que té que haver un consens, que no té que haver eleccions. Primer, aquesta és la meva sorpresa. Resulta que estan demanant les llistes de socis. Les llistes dels socis, perquè diu que el senyor Núñez guanya les eleccions perquè domina les llistes, cosa que és una mentida, perquè les llistes estan mecanitzades i es cobren el carnet a través de bancs, vol dir que això, qualsevol empresa petitament organitzada, això és inviable, tots els socis tenen el seu carnet, el seu número, i ara resulta que quan el senyor Núñez diu, se'n va, senyors, aquí tenen les llistes, aquí tenen el llistat, diu, no, si no volem eleccions ara, si aquí eleccions, qui ha dit això? Això era el temps de... Ni hablar, home, tenim que anar al temps del Franco, ara, aquí no es pot votar, necessitem un consens entre els 5, això i prou, no? Amb tots els aspectes, vol dir, no? No entenc res, no? La seva intuïció què li diu? Que hi haurà un sol candidat, el candidat de consens, hi haurà dos, tres? No ho sé. L'únic que sé és que el 25, és dissabte... 22. El 22 de juny... Juliol, el senyor Núñez creu que ha fet un servei a Barcelona, creu que ha fet un servei a la ciutat i al país, deixarà el Barcelona i per tant, acabarà la seva gestió. Donarà les gràcies a tots els socis que li han donat el suport i que durant tants anys han decidit que el senyor Núñez dirigís aquest club. Crec que he donat part de la meva vida perquè el Barcelona fos una institució important. S'han convertit coses importantíssimes, no? Com el museu, no? On vam tindre que treure de les caixes que havien allà embalades de tots els records de Barcelona, no tenia cap valor. A l'original del Miró no l'hem tingut mai, ningú es va preocupar de quan vam celebrar als 75 anys una peça tan important com un pintor tan important del Miró. Ni això va interessar, però això no és notícia, no? El
el senyor Núñez el que està fent és destrossar la imatge del Barcelona. El senyor Núñez és un home que està canviant la filosofia del Barcelona. Vull dir, bé, per tant, jo donaré les gràcies a tothom perquè m'han permès poder dirigir el Barcelona, donar les gràcies perquè m'han permès ser feliç, també m'han permès, que ha sigut molt dur aquests 22 anys i que he tingut que patir molt i que cada dia m'he sentit trist perquè quan un treballa i no hi ha un reconeixement, no perquè vulguin dir que el senyor Núñez és el millor, no? Però crec que és injust una política destructiva d'un home que ha intentat fer el millor equip del món, no? Però bé, m'ho han posat a mi m'ho han posat ja em diu, no, és que vostè tenia que sortir per la porta gran. No, si he sortit com jo volia sortir. He pogut sortir com he volia sortir. Vostès, a mi, també és cert que la valoració no és de les minories, és de la gent que vota i, per tant, jo tampoc no puc dir perquè sempre m'han votat i sempre he guanyat les eleccions, no? Home, però el més normal, quan diuen això, suposo que es refereix a que el més normal és esgotar el mandat i dir adéu, no? Sí, però com sempre estaven amb la crítica, que el senyor Núñez no el traurà ningú, el senyor Núñez aquí, el senyor Núñez tal, el senyor Núñez tal. Doncs no us oblideu, els deixo al club 2 anys abans, perquè veieu, si sóc generós. No me l'imagino, vostè fora del Barça. No me l'imagino. Sí, home, jo... Sí, vostè se'n sabrà estar. Ja sé que té molta feina com a empresari. Per poder dirigir el Barcelona he treballat durant els últims 22 anys tots els finals de setmana. Per tant, jo espero que almenys els 22 de setmana podré llegir un llibre, podré mirar un llibre de pintura, que a mi m'agrada molt la pintura, fer coses que fins ara no he pogut. Jo, al final de setmana, m'emporto les carteres i començo a analitzar tots els problemes del club, de l'empresa, i, bueno... No hi ha, perdoni, he d'insistir, no hi ha res al món que li faci reconsiderar la seva decisió de plegar? Res? No, home, jo amb la vida no he dit mai res, però ho tinc molt clar. Vol dir, jo sóc una persona molt segur. Jo el dia que vaig prendre... L'últim dia que es va produir aquell fet, jo vaig veure que el Barcelona necessitava la unitat del club. Era impossible triomfar sense la unitat i, per tant, per molt que féssim, els jugadors necessiten, i fixeu-vos bé que els jugadors, quan en aquell moment estem jugant la semifinal de la Copa d'Europa, en lloc de ser valents, crec que li va faltar valentia amb aquells jugadors, no aquell dia, sinó molt més abans, tenien que haver dit, fer un crit de guerra a tots els socis i dir, escolteu, o anem tots units o no guanyarem res, i per tant van dir, bueno, aquest problema ja ho solucionarà el senyor Núñez i crec que d'aquesta manera no es pot continuar. I li vaig donar un exemple. Si ho solucionaré, doncs ja ho teniu solucionat. Vostè està dolgut, no?, amb alguns jugadors del Barça, amb els capitans, sobretot. No, jo no voldria, en aquest moment, jo per mi estic dolgut quan no puc fer la Sant Joan d'Espí, quan no puc fer el Projecte 2000, quan Can Rigal no puc fer 3 camps de futbol, quan la meva imatge me l'estan destrossant. Jo els jugadors és una conseqüència fàcil que el jugador hi ha vegades que és fàcil, no? I per tant ja li va bé, hi ha vegades que critiquin l'entrenador i critiquin el president, no? Ell, mentre no el toquin, doncs bé, ja li va bé aquestes coses. Jo crec que va faltar professionalitat amb el bon sentit, ho estic dient, no? Perquè per mi aquest és un problema petit en relació al gran problema del Barcelona, no? El problema del Barcelona és que el Madrid pot fer tots els disbarats, fins el present pot agafar diners de la caixa i anar-se'ls a jugar, pot fer-ho tot el que vulgui, però té una premsa addicta. Inclús jo recordo que el president del grup Prisa em va dir que havien comprat a l'AS exclusivament al servei del Madrid. Ho va dir clarament. Una vegada que estàvem negociant el contracte del Barcelona, que jo em vaig queixar i li vaig dir que no comprenia l'actitud del seu rotatiu i de la ràdio que tenen amb aquesta política tan crítica amb el Barcelona. Va dir que no s'havia enterat i tal. Em va reconèixer que l'AS sí, que l'AS l'havien comprat i que era un diari, era un portaveu del Madrid. El Barcelona, si no té això, és molt difícil, perquè clar, el grup Prisa per un costat, el grup Asensio, Esport i Periódico per l'altre, no?
Televisió Espanyola acabo de firmar un contracte amb ells, no? Bueno, dic Televisió Espanyola, vull dir, jo diria el grup Telefònica, no? Han anat a buscar les dues persones més antis del Barcelona. Un tal Guas, que és de l'Espanyol, quan parla treu fum, és que fum, i després l'Emilio Pérez de Rosas, que bueno, jo crec que odia el Barcelona, per exemple, no? Si a més el grup d'aquí a casa no tinc el suport, estic lluitant com l'edat de pedra, no? És cert que tinc els socis, és cert que els socis em diuen i m'escriuen ara, torna't a presentar, que arrasarem i tal, però la vida ha arribat un moment que després de 22 anys, si encara tinc que estar lluitant contra tot aquest poder mediàtic, polític, i no em deixen portar a terme el que té que ser el Barcelona, i ho hem aconseguit tot, perquè crec que el Barcelona en aquest moment ho ha aconseguit tot, podrà mantindre el seu creixement i tal, però que serà difícil, doncs, bueno, és una demostració de dir que jo me'n vaig, no passa res. Jo he disfrutat durant aquests 22 anys, deixo el Barcelona com difícilment podrà estar en aquesta situació, i si no, ja en parlarem d'aquí uns anys, ja en parlarem. Si es valora i es millora millor, fantàstic, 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 no? El que passa que serà difícil, no? Perquè si analitzéssim una mica ara per poder millorar aquest Barcelona, s'obríem, Miri, a mi em queda mitja hora de programa aquí a Com Ràdio, un programa especial que evidentment es pot seguir per Canal Barça i per Barcelona Televisió, i a vostè li queden 2 mesos de mandat mal comptats. En aquests 2 mesos... De patiment. Ara han baixat les crítiques, ara. Aquest han tret el quadre, que no s'enfadi el senyor Núñez, que va a la ràdio aquest dimarts, i si li pengem això s'enfadarà, traiem-li. En fi, li queden 2 mesos. En aquests 2 mesos, home, s'han de prendre decisions. I ara m'agradaria entrar en el tema dels jugadors. Vostè, quan és l'última vegada que ha parlat amb el senyor Sergio Cragnotti, que és el president del Lazio? Jo, el Cragnotti, no he parlat mai. Ell ha enviat molts emissaris apoderats. Sempre jo he dit a la gent que jo no vull parlar amb la gent, que jo vull concretar sempre les coses, ho faig sempre. Vostè no em vingui a convèncer a mi. Vostè vol negociar amb mi, em diu el que vol, el que demana, i jo li diré sí o no. Vostè s'estalviarà el viatge. Permeti'm recordar que el Lazio pretén els serveis del jugador Rivaldo. Ho dic per si alguna persona encara no ho sabia. Avui, per cert, el diari Esport concretament afirma que Rivaldo es queda. És veritat? Bueno, el diari Esport deu ser el mànager del Rivaldo i per tant, de moment que ho diu, ho sabrà ell, no? Jo no sóc el representant del Rivaldo, no? Si ho diu l'Esport, Minguell Esport, suposo que deu d'estar ben informat, no? A veure, el Lazio es vol emportar Rivaldo per 7.700 milions de pessetes. Vostè creu que seria un bon negoci pel Barça, vendre Rivaldo? Bé, jo no seré president de Barcelona. I si em permet, el que jo no faré és prendre decisions que afectin els nous dirigents, no? Jo sé molt bé el que tindria que fer. Claríssim, no dubtaria 2 minuts. Soc una persona independent i sempre he pres les decisions que més han convingut a l'entitat, encara que l'entitat, el soci, es deixi portar per les informacions i pels comentaris i per les crítiques, no? Ara, els nous directius tenen que presentar i dirigir el club d'una altra manera, no? I, per tant, ells tenen que saber quina és la decisió que prendran, no? Per tant, jo... En aquest moment, aquest tema és un tema que el tinc que arxivar, té contracte, li queden 3 anys, el Figo té contracte indefinit, vull dir, el va signar l'any passat, vam intentar millorar el seu contracte i fer un contracte indefinit a fi efecte de no tindre que negociar cada any d'any en any, tu ja estàs tranquil, el dia que acabis, acabaràs. Sí, vostè no tocarà ni un punt ni una coma dels contractes actuals. No, és que jo no les puc tocar perquè jo acabo i no puc prendre cap decisió que afecti l'economia del Barcelona, no? Primer, perquè jo, quan signo un conveni, per exemple, el cas del Rivaldo, no? Vam signar el conveni del Rivaldo en un moment que el Ronaldo, l'Inter, se'l va portar. I, per tant, em va deixar un buit, o es va deixar un buit al club, i es va pagar 4.250 milions de pessetes,
i em va semblar que l'operació Rivaldo era un risc perquè eren 4.000 milions més la fitxa, vol dir que tenia un cost aproximat d'uns 1.350 milions de pessetes a l'any, cost, interessos, fitxa i traspàs, i per tant 1.350 milions de pessetes, un jugador, i crea un contacte d'inflació dintre l'equip. Digui'm una cosa, el van fitxar seguint els consells de Llorenç Serraferrer, Rivaldo? No, es vam reunir. El senyor Van Gaal va dir que no coneixia bé el Rivaldo, perquè ell estava a Holanda. Havia el McMahon també, que es parlava de fitxar-lo. McManaman, l'actual jugador del Madrid. Sí. El McMahon no ha vingut aquí perquè nosaltres hem dit que no, però abans volia vindre al Barcelona amb la carta de llibertat. Però quan van fitxar el Rivaldo, amb el Mare encara tenia contracte amb el Liverpool, ens fa l'efecte, no? Sí. I van fer una valoració i el senyor Serraferrer va dir que l'home que més s'adaptava i que era un home golejador i que tenien que fitxar. El Rivaldo. I el senyor Van Gaal em va demostrar la seva professionalitat, que va dir, jo no puc prendre una decisió perquè no l'he vist. Esclar, el Rivaldo jugava a Espanya amb el Corunya i per tant el Serraferrer el coneixia. Va dir, si tu, Serraferrer, creus que el Rivaldo és el que tenia que fitxar en aquest moment, com a jugador estrella i que sigui un jugador que ja s'ha adaptat al futbol espanyol, doncs jo voto a favor del... Sí, ara hem vist unes declaracions de Rivaldo fa uns dies. Sembla que el problema de Rivaldo, perquè es quedi, ho dic pel que he llegit, no és de diners, sinó de carinyo, que li ha faltat carinyo. Vostè no li ha donat carinyo a Rivaldo. Jo porto 22 anys dirigint aquest club i sé el que és carinyo i no diners, no? Jo, Rivaldo, jo vaig tenir un accident molt greu, gravíssim, vaig sortir de la UBI al cap d'un dia o 2 dies, em va vindre a veure el Rivaldo per parlar de diners. No per parlar de la salut del president, no? Va dir, també és cert que era un tema urgent i sóc un home que jo dirigeixo a Barcelona i per tant no vaig voler que es produís un buit de poder al Barcelona i jo, millor dit, quan estava a la UBI es va arribar a un acord amb el president de l'Espanyol per traspassar el Roger a la UBI, perquè tenien el seu pare també ingressat allà, no? Em va vindre a veure, José Luis, escolta, em tens que fer un favor, em tindries que donar aquest jugador, tal, fet, estan a la UBI, no? Per tant, jo sé molt bé el que és estimar. Ho sé molt bé. President, a veure, durant aquests 2 mesos hi haurà altes i baixes de jugadors? Aquí es podia produir algun club que volgués algun jugador important del Barcelona, però diria important, titular, o ha sigut titular del Barcelona, i que l'opinió general de tots els candidats del Barcelona poden pensar que allò és una càrrega, no? Els grups mediàtics que estan en contra del Barcelona també diuen que és una càrrega. I algun soci que sempre està parlant amb aquests grups mediàtics també diu que una càrrega. Home, si tinc una situació expectant en què diu que aquest jugador no es tenia que haver-lo fitxat, doncs jo prendria aquest risc, no? En bé d'ells, no? I mira, aquest jugador que vostès diuen que... Es refereix a algun jugador holandès, evidentment. Sí, també tindria que ser cert que el jugador també m'ho demanés. Vol dir, el jugador m'ho demana, els candidats han criticat aquest jugador, els grups mediàtics han criticat aquest jugador, doncs jo li soluciono i li demostro que aquesta ha sigut una gran operació. Després de tot això, a més, li demostro que ha sigut una gran operació. Es refereix, evidentment, si em permet, a jugar... No diré cap nom. No. En fi... Però he posat un exemple en què jo sí que assumiria, per exemple, avui hem presentat un jugador de handball, no? No sabem si fitxarem el segon jugador o no, està molt difícil i tal, un jugador jove que ja el tenim fitxat, però un jugador que es va fitxar pels pròxims 2 anys,
amb la sortida de l'Iñaki podem precipitar aquesta decisió, però aquestes coses sí, perquè el projecte Valero Rivera i senyor Núñez i senyor Catot anem molt d'acord i per tant són decisions que les tenim que deixar solucionades per no perjudicar l'estructura esportiva del handball. Vostè no diu noms, jo diré noms dels que poden arribar, però no els dic jo, han sortit al diari i també a la revista Barça. El primer que podria arribar és el jugador actual del Betis, Alfonso Pérez. Altres noms: Dutorel del Celta, Zidane del Juventus, Molina de l'Atlètic de Madrid, Zanetti de l'Inter de Milà o Milosevic del Saragossa. Van bé? És a dir, aquestes informacions són fiables? Sobre algun nom? Anem a veure. La meva sortida, naturalment, que ha canviat el projecte del Barcelona, perquè el projecte del Barcelona serà el que voldran fer el nou president del Barcelona. I, per tant, el Barcelona estava pensat en prendre decisions sempre amb una visió de futur. Vull dir, quan es té que prendre una decisió, per què es té que prendre una decisió, quin és el motiu d'aquesta decisió. Això a l'entorn no ho comprenen. Tothom és un tècnic, tothom opina, tothom diu quin és l'equip. Vull dir, amb una entitat perquè funcioni té que haver una columna com el Bengal quan es va despedir va expressar, no? Vull dir, té que haver una comunicació president, entrenador i jugadors, no? El president té que estar informat del que passa dia a dia al club, tècnicament, per anar preparant les futures decisions, no? No és vàlid que un jugador digui que vol guanyar demà, no és vàlid. És vàlid que aquell jugador es prepari durant la setmana per poder afrontar aquell compromís que tenim, que és molt important. I, per tant, es té que crear un ambient competitiu ja els 7 dies o 6 dies abans, no? Això és el que funciona en un vestuari i la disciplina, per exemple... Sí, perdoni que el talli, però vostè creu que aquesta temporada hi havia bon ambient en el vestidor del Barça? Jo crec que externament s'ha intentat que no hagués hagut bon ambient, però havia bon ambient. Això és molt important, sens dubte. El que passa que nosaltres detectem per on poden començar els problemes i es preparem per poder solucionar aquests problemes la propera temporada. M'explico. Un jugador important que no accepta la suplència i que la seva aportació al vestuari no és la més correcta. Per exemple, jo estic dirigint aquest programa, a partir d'ara no el dirigeixo, estic de segon, la comunicació no és correcta, vostè parla amb ell i diu, no ho sé, no me'n recordo, no va. Vull dir, amb una estructura, tot el vestuari té que participar. I quan un jugador no afronta la possible suplència, el tens que traspassar. Però això no ho pots fer-ho entendre a la gent. La gent viu noms, que si ha marcat aquest gol, si aquest jugador ha nascut aquí, no és vàlid. No és vàlid. Tu tens que tindre una estructura on realment la gent aporti tot el seu esforç. El que no és correcte, per exemple, vostè m'ha fet una pregunta, el que no és correcte és que crec que ha faltat valentia a la plantilla a l'hora d'afrontar els problemes del Barcelona. Per exemple, quan el Barcelona perd, el president del Barcelona baixa, li dona la mà a tots els jugadors, parla amb ells, intenta motivar-los. El president del Barcelona mai fa una crítica perquè assumeix la derrota junt amb els jugadors. Quan es perd, els jugadors tenen que reconduir la il·lusió i les crítiques d'aquest entorn.
si els jugadors deixen a la mà de l'entrenador. Vull dir, aquestes crítiques hem perdut i, per tant, si nosaltres no diguem res, és possible que vagin contra l'entrenador. I és possible que vagin contra el president. No és vàlid aquesta estructura. A veure, és evident que hi ha d'haver aquesta bona relació, aquest bon rotllo entre jugadors, entrenador i directiva. Van Gaal ja ha marxat. Llorenç Serra Ferrer és, de moment, l'entrenador. Sembla que hi ha consens entre els precandidats o alguns precandidats en què Serra Ferrer podria ser un bon entrenador pel Barça. Fins i tot alguns aposten que sigui el primer entrenador, l'entrenador del primer equip per la pròxima temporada. Vostè també creu que Serra Ferrer seria un bon entrenador? Bueno, primer, abans de parlar del Serra Ferrer, m'agradaria parlar del seu Van Gaal. Crec, per respecte amb ell, no? Pot fer-ho. Jo estava parlant més de futur, ja. Jo només faig una petita aclaració. Els jugadors holandesos, que són grans professionals, han vingut al Barcelona perquè havien Van Gaal. Per tant, quan tu et portes un director d'una empresa competitiva, un consell delegat, i aquell consell delegat arrastra tots els directors que tenen a sota seu, és que allò funciona. Bé, el que no es pot dir és que el senyor Van Gaal no comuniqui i, en canvi, els jugadors que potser ha estat 7, 8 anys amb ells, o 9, o 10, vinguin aquí perquè hi ha el seu Van Gaal i es faci veure que el senyor Van Gaal és un home que no comunica amb la premsa. El senyor Van Gaal el que no accepta és segons quins comentaris poc professionals. Fixi bé que fàcil és. El senyor Van Gaal no li pots dir, perquè jo mai, quan hem discutit un tema, he volgut fer de tècnic. Jo l'únic que demano és la informació, tinc suficient criteri per saber el que li convé al Barcelona, però el que mai faig de tècnic. Per tant, l'etapa Van Gaal, que crec que ha sigut injusta i que he demostrat que jo no era fàcil per mi canviar d'entrenador. Fixi's bé. Fixi's si era fàcil per mi. I per què no ho va fer? Perquè no estic disposat a canviar d'entrenador. Fixi's bé. I vaig en contra de totes les crítiques. Senyor Núñez, vostè fa això i ho té tot suposat. És que no vull fer això. I com va contra els meus principis, me'n vaig jo primer que el senyor Van Gaal. Me'n vaig jo, senyor Van Gaal, vostè es queda i jo me'n vaig. Miri, el que em va dir vostè l'altre dia, que jo el vaig convèncer i li vaig dir esperem un any més o 2 anys, acabarem i s'anirem junts, té raó. No podem continuar i jo li demostro el que vostè, quan va vindre al Barcelona, li havien venut al revés en forma intencionada. Que no et posaràs mai d'acord amb el senyor Núñez, que el senyor Núñez és això. Per tant, crec que jo no estic d'acord amb aquesta situació. Crec que van contra tu per anar contra mi. Crec que van anar contra el senyor Rodson per anar contra mi. I crec que contra més entrenadors hagués posat, més entrenadors haguessin demanat el canvi per anar contra el president del Barça. Home, a veure, això és admirable per part seva, però a tots els clubs del món, quan l'equip pel que sigui no acaba de rotllar, la primera cosa que passa és que canvia l'entrenador. Vull dir que no, ningú l'acusaria de res si hagués destituït el senyor Van Gaal. Sí, però és una altra filosofia. Jo el senyor Valero Rivera fa 22 anys que el conec, l'Aito no sé, fa 14, vaig tindre el Lorente, vaig estar 13 o 14, després vam tindre un 8 fins que vam decidir un projecte amb una persona determinada, ja, al final ara ja amb hockey ho estem guanyant tot també. Amb el Cruyff el segon any em van demanar la dimissió del senyor Cruyff, per exemple. Jo recordo que el primer any em va dir tots d'acord amb el senyor Cruyff i l'assemblea del segon any em demanant el 90% o 85% la dimissió del senyor Cruyff. Escolti, vostès l'any passat en diuen blanc i ara en diuen negre. El senyor Cruyff, tindran Cruyff aquí. Quan vaig canviar el Cruyff? Home, quan realment el que m'ha promès no ho fa. I per tant, ja no es tracta. Vull dir, fixi's bé que jo canvio el Cruyff el dia que la gent no m'ho demana.
canvio el Cruyff quan crec que realment en aquell moment s'havíem equivocat. Per què s'havíem equivocat? Molt fàcil. Hi ha una demostració molt clara, no és una crítica. I no és cert que estaven fent pedrera, no és cert. Si haguessin fet pedrera, van fitxar l'Abelardo, van fitxar el Pablo, van fitxar el grec que està ara jugant amb el Hagi, van fitxar el del Bilbao, l'Escursa, van fitxar el de l'Oviedo, de l'Osasuna, que està jugant al Bilbao, que es diu un centrocampista, van fitxar el mitja punta del Betis, van fitxar el Codro, van fitxar l'Escaig. Per tant, això no és la cantera, no em vingui ara. I quan resulta que hem fracassat, poso els nois per dir-los, senyors, ara farem cantera. No, aquest no és el projecte, aquest no és el projecte que havíem planificat. Escolti, si jo tinc que fitxar el Pablo, tinc que fitxar l'Escurso, tinc que fitxar el José Mari, tinc que fitxar el del Betis, tinc que fitxar el Codro, i després resulta que vostè diu que això no va, quin va ser les conseqüències? Que es va tindre que canviar tot el projecte. Es va tindre que canviar tot el projecte. El Hagi també es va tindre que canviar, excepte el Figo, que no el va fitxar el Cruyff. I el Gerard, ningú ha dit que el Gerard, el Cruyff era entrenador. Tothom escriu que el senyor Núñez ha deixat escapar. Si era entrenador el Cruyff. Si el Gerard el teníem quan teníem. I tenia un contracte de juvenil. El que passa que el Gerard, havien 3 jugadors per davant del Gerard. Havia l'Amor, havia el Guardiola, havia el Milla, havia el Xavi. Per tant, és lògic que aquest jugador, un jugador que se'n vol anar i que ell mateix aconsegueix el canvi de residència, se'ns va escapar. Jo no he culpat amb el Cruyff, perquè el Cruyff no volia contractes, no volia mai que els jugadors joves tinguessin contracte. Imagini's l'estructura del senyor Cruyff amb tots els jugadors que tenen certa projecció sense contracte. Bueno, això seria el mercat de Calaf. Jo sempre havia defensat els contractes. Sempre he defensat els contractes. I sempre m'havien discutit els contractes. No es pot formar jugadors sense tindre un contracte de futur. Bé, en aquest moment tots, l'Arteta té contracte, el Nano té contracte, tots els jugadors tenen contracte, perquè aquesta és la filosofia vàlida, l'única que val. Ara la Federació Espanyola s'ha donat compte que el canvi de residència és una trampa. Home, el canvi de residència és perquè un nano pugui estudiar i canvi, però no un nano que li donen 500 milions de pessetes i demani un canvi de residència. Vostè ho ha dit fa una estona, tot això està canviant. No voldria acabar aquesta conversa sense comentar-li el que és, sens dubte, la notícia esportiva del dia, la bomba del dia, no? Ja ho sap que els grans clubs de bàsquet d'Europa han decidit trencar amb la FIFA, entre ells el Futbol Club Barcelona. Fins i tot diríem que el Barça potser ha estat una mica l'incitador d'aquesta rebel·lió, vostè creu? No. El Barcelona va salvar el futbol europeu de la UEFA. El va salvar, vull dir... I més és una cosa facilíssima. El que no pot ser és que les organitzacions internacionals absorbeixin el poder econòmic del club. Escolti, vostè té que organitzar la competició. Els diners me'ls tinc que administrar, perquè per això em jugo els diners. I per això administro els diners. Si vostè m'administra els diners, el principal ingrés que és la televisió, vostè a mi m'està empobrint. El Barcelona, per participar a la Copa d'Europa, tenia que posar diners. Escolti, si vostè m'administra els diners de televisió, és perquè em faci un holding i m'administri i em generi més diners que els que jo estic traient. Va enviar 2 cartes a la UEFA. Va dir, penseu que vosaltres desunireu el futbol. No pot ser que el Barcelona posi diners per participar a la Copa d'Europa. Home, què tal? És fàcil. Un club italià, que té una cadena de televisió, que es dedica a la política, organitza una empresa, la porta a Anglaterra, perquè no es vegi que és italiana, i organitza la Copa d'Europa amb aquells equips i aquells països que representen el 85% dels ingressos que genera tota la televisió europea. És claríssim.
si resulta que em trec el 15% de clubs de l'est que no aporten res, Holanda no sé si paga l'1%, Portugal no sé si paga el 0,80%, i hi ha 5 països, que és Alemanya, Inglaterra, França, Espanya i un altre país, Itàlia. 5 països. Faig una Copa d'Europa i reverteixo el 85% dels ingressos de la televisió. Això que, en fi, que ja ha passat al bàsquet, passarà al futbol? Bueno, és que el bàsquet s'ha tornat a repetir. I al bàsquet li hem dit, vostè organitzi la Copa d'Europa, però els contractes que tenim nosaltres els tenim que mantenir i els tenim que negociar nosaltres directament. No, vostès a partir d'ara es quedaran sense els ingressos de televisió, ja els revertirem nosaltres, i vostès, si tenen contractes, els renuncien, i si no, no participin en la Copa d'Europa. Els equips italians, els grecs, els espanyols, han fet una competició. De la mateixa manera que el Barcelona no va participar en la semifinal de la Copa d'Europa, de la Copa del Rei, perquè no podia jugar amb 10 jugadors. Bueno, amb 10 jugadors és una calúmnia. Ens queden 4 minutets. Vol dir que hem fet curt avui. Sí. Li demano una resposta... Tindrem que allargar un altre dia més temps, eh? Quan vostè vulgui. Miri, li demano, a veure, 2 respostes breus a 2 preguntes. Primera, la Gemma m'està dient que està trucant molta gent, socis sobretot. Saluda per meva. Saludes quan truquin, eh? Doncs socis preocupats per la continuïtat de Figo i Rivaldo. Vostè ja ha dit que no pensa tocar ni una coma dels contractes. Però veu, aquest soci que li preocupa, esclar, així no es pot dirigir un club. No es pot dirigir un club. Li tindria que preocupar de la seguretat del club. Ja. Escolti'm, jo li trasllado el que em diuen. No, però jo li dic ja, tranquil, el Rivaldo té... Mira, el Rivaldo té un contracte de 3 anys, té una clàusula de 30.000 milions, no 15.000, 30.000, perquè si va amb un equip estranger té que pagar el doble. No ho he dit mai per no assustar els equips italians. El senyor Figo té una clàusula de 10.000, però com si hi ha un equip italià que el volen té que pagar 20.000, per tant, fixi's bé si està solucionat. Estiguin tranquils. El Rivaldo i el Figo no se'n poden anar del Barcelona. Molt bé. Però jo no cal excitar no tinc que excitar la gent, ni els jugadors ni els equips italians. No, tinc que callar i no dir res. No. I una altra pregunta, i també li demano una resposta breu. Vostè creu que el Barça jugarà la Copa del Rei la temporada que ve? Sí, jo crec que amb la justícia, fixi's bé, el que em preocupa que un tema tan important com un recurs que el Barcelona fa que no pot jugar amb 10 jugadors, la ministra pren possessió i se'n va a veure la semifinal de la Copa d'Europa amb el Madrid i se'n va a prendre cervesa. Això em preocupa. Perquè clar, si jo entro com a ministre, el primer que tinc que pensar que el problema del Barcelona és el problema més greu que hi ha al futbol. No m'estranyaria que es declaressin incompetent per poder fallar, imagini's. Vol dir, el tribunal, el Barcelona es presenta, el comitè de competició diu que no és competent, el d'apel·lació diu que no és competent, el del Consell dirà que no és competent. Jo pregunto, quin és l'organisme competent perquè analitzi i falli el problema del Barcelona? Li torno a fer la pregunta, si em permet. L'he entès perfectament, però vostè creu que el Barça jugarà a la Copa del Rei la temporada que ve? Jo el que espero que donguin la raó a Barcelona. I si dona la raó, la jugarà. Abans d'acabar, escolti el que va dir ahir Carles Canut, un perico il·lustre, escolti. Vostè digui-li al senyor Núñez de part meva que cada vegada que passi pel Pallars, a Gerri de la Sal, es podrà fotre un tros de formatge del millor que hi ha al Pallars, amb un tall de pa i un tall de xolís i una copa de ratassia, perquè el que ha fet aquest home en 22 anys s'ha equivocat moltes vegades, però en el balanç està a favor de si no ha sigut el millor president del Barça, ho sembla. I això ho diu un perico il·lustre, Moltes gràcies, Moltes gràcies, és una persona amb una gran vàlua. Quan jo sempre el veia amb el teu... Sí. La barbaria era fantàstic. Defensava l'espanyol, però criticava l'espanyol. Sí. Per tant, és una persona que realment tinc que agrair aquestes paraules, no? Molt bé, doncs jo li agraeixo que vostè hagi acceptat la invitació de Com Ràdio, també, evidentment, de Canal Barça i Barcelona Televisió, que han seguit aquest programa des d'aquests estudis.
President, moltíssimes gràcies. Fins una altra. Molta sort, Moltes gràcies. A tots vostès, fins demà a les 8:05 del vespre. Abans de 2:45, notícies de l'esport amb Jordi Sanuy. Bona nit.